Ei, hola, bon dia. Episodi desconcertant. Qui hi ha la Crista? Per què la seva família és important? L'Ymir? Què? Què ha descobert en Reiner? No sé, ornitorrincs? Per què al poble d'Anconi no hi ha restes d'humans? Per què quan troben a faltar la lluna se'n van els núvols i surt la lluna? Per què no hi ha cap forat a la muralla? Ah! Per què torna a sortir això? No, sisplau, no! Vull dir, moltes preguntes i no sé per on em sortiran. I tanto amb l'orangutitan, perquè s'ha enfilat a la muralla ja. O sigui, tot i que no ho veig com un tità dolent, perquè és com que em cau mig bé, però no sé què vol fer. I, bueno, el capellà, finalment, gràcies a Déu, mai més ben dit, ha decidit parlar i ha dit això de la Crista, però per què l'Església vol protegir la Crista? No entenc. No ha volgut dir res més. I saps què és el que em fa més ràbia? Que crec que té un bon motiu per no xerrar més. Però bueno, no sé, avui ens quedem aquí. Suposo que a l'episodi següent hi haurà respostes. Vinga, vagi bé.